una ciutat, per cada individu i per cada època. I per això, hi ha una ciutat alegre, una ciutat tràgica, una ciutat laboriosa, una ciutat filosòfica, una ciutat banal. En aquesta ciutat de Palma, hi ha una ciutat diferent per cada ànima que hi viu. La ciutat és veïda. És un llibre preciós. Jo n'he donat molts i de llegir, dic, si vol conèixer millor que el de llegir aquest llibre. La ciutat és veïda forma part de la memòria escrita d'una ciutat que ha estat moltes vegades escrita. I allò era un riu de gent que ja xapaven el carrer per mi perquè uns pujaven, els altres baixaven per anar al Born i tot això. I els carrers són els miralls on nosaltres hem estat nins, hem jugat a pilota, hem corregut, hem tingut por o hem sentit plaer, hem disfrutat, hem tingut curiositat. Ens hem anat fent grans en aquests carrers. Perquè això d'aquest que diuen que no has de mirar mai endarrere és perquè no tenen res bo per recordar. Mario Verdaguer neix a Menorca l'any 1885. Son pare és catedràtic d'institut i, degut a l'ofici de son pare, el nin menorquí, diguem, se fa homo a Mallorca. Va a classes de música també, de piano, i tot el seu temperament artístic, diguem-ne, se forma, escriu els primers versos, se forma a Mallorca. Després se'n va estudiar a Barcelona, i queda a Barcelona a fer feina de periodista. Fa feina diària a La Vanguardia quan es talla la Guerra Civil i la guerra no li preocupa més que qualsevol persona que patesqui la guerra, però diguen que no pren part activa amb ella des de cap sentit. Aleshores, quan està acabant la guerra, en Machado, que firma col·laboracions a La Vanguardia, li diu que com vendria que fugís a França. I fins i tot es conta que li va oferir el cotxe on ell se n'anava o escapava amb sa mare. En Verdaguer li va contestar a en Machado que no tenia per què fugir a França. En Verdaguer li feia molta per als viatges, molta, i que ell no havia fet res. I quan cau Barcelona i s'entra a La Vanguardia, en Mario Verdaguer és detingut i durant 9 mesos, quasi, està pres a Montjuïc. I en el Consell de Guerra és alliberat. I és alliberat, entre altres coses, perquè el coronel que presideix el Consell de Guerra és un militar culte. És un militar culte, llegit, sap perfectament qui és en Mario Verdaguer i, a més, és un enamorat d'un llibre d'en Verdaguer, que és l'intel·lectual i Sucarcoma. Com tot això, perquè l'home que arriba a Mallorca és un home completament diferent al nin que arriba a Mallorca en son pare i sa mare quan té 10 anys. És un home, diguem-ne, derrotat. En Verdaguer, abans de la guerra, era un home que havia estat traduït en el francès, que havia estat traduït qualque cosa seva a l'anglès, era un escriptor europeu. Mario Verdaguer havia traduït La muntanya màgica, d'en Thomas Mann, havia traduït a dos autors que en aquest moment llegeix pràcticament tothom, un és en Stefan Zweig,
i havia traduït el primer llibre de memòries bèl·liques d'en Ernest Junger. Era un home, repetesc, un intel·lectual europeu, que les coses li anaven bé i que de cop se troba enmig del no-res. I en el no-res torna a Mallorca, diguem-ne, a refer el que pugui davant del seu mirall, perquè no hi ha davant de res més, la seva vida d'escriptor. Aquest és l'home que escriu La ciutat esvaïda i d'una manera, si m'apures, casual. La ciutat esvanecida és un llibre escrit en castellà, és la llengua del Màrius Verdaguer. Màrius Verdaguer no va ser mai Màrius Verdaguer, a no ser en converses. Però és un llibre que va tenir molt millor fortuna quan Nanina Moll, la filla d'en Francesc de Borja Moll, el tradueix en el català. A partir d'aquí, el llibre va ser llegidíssim, tan llegit que és molta la gent que se creu que La ciutat esvanecida és La ciutat esvaïda, que és un llibre que pertany a la literatura catalana i que en Màrius Verdaguer és en Màrius Verdaguer. No? És un llibre preciós, amb una cosa curiosa, que les traduccions solen ser pitjors que l'original. Ja era de traductora i traditora. En canvi, Nanina Moll va fer una traducció i l'edició és preciosa. En Màrius Verdaguer escriu un llibre que és una verdadera delícia i que forma part de la nostra memòria literària, sense cap dubte, des d'un lloc absolutament principal. És un llibre escrit des de la fascinació per la ciutat, des de la fascinació pels personatges que poblen la ciutat i que viuen la ciutat, i des d'una mirada, diguem-ne, pietosa, sobre el món que l'envolta. Aquesta mirada piadosa és una mirada que jo sempre he pensat que neix del dolor, és a dir, que és una mirada que no neix d'una alegria inconscient de viure o no neix de la força de la joventut, sinó que neix d'un temperament madur i sobretot d'un temperament que ha patit. Per què no triar en lloc d'una guerra la música de Bach? I de per què no triar, en lloc de ses miseris, diguem-ne, es petit esplendor d'una ciutat de províncies. I ell fa això per escriure La ciutat esvanecida. Era hora baixant. Les campanes de la veïna església de Santa Eulària repicaven melangiosament en la santa pau d'un cel morat. En el carrer dels Fideus, l'ombra començava a espessir-se i al llarg de les velles portalades hi havia dins llibrers verds, alts caputxons de pebre vermell molt. I el meu avi m'enviava a aquella endinsada de la Rambla de vora davant el Trocadero, que allà hi havia una casa que venien les guilletes d'oli. No deien guilletes, dic, en aquest temps. I tots venien amb una bossa de paper d'estrassa que l'havies de dur així perquè s'obri, atravessava el paper d'estrassa. I doncs jo tot solet anava avui, un infant, perquè no s'atreveixen a anar-hi. Hi havia molt pocs cotxes. La ciutat és l'espai que té cada ciutadà a dintre seu. És a dir, és vera, com diu en Màrius Verdaguer, que hi ha mil i una ciutats. El que passa és que després hi ha una altra cosa,
que supera aquestes mil i una ciutats. I aquesta altra cosa, que era tan important dins la vida d'en Verdaguer, és la literatura. La literatura té moltes habilitats, perquè juga en la intel·ligència i juga en les emocions. I juga també en la memòria. En Verdaguer va fer la palma d'aquesta primera meitat del segle XX. I es converteix en la memòria de tots els seus lectors i en la memòria de la seva ciutat. Home, a mi el que se m'hagués que has aprescut és la identitat pròpia de Palma. Aquell sentir les campanes de tocaven les hores o les misses, perquè hi ha dues històries que no se poden fer. La de Renous, que són les campanes, el tramvia que giscava, en donau de curva, els cavalls damunt sempre d'allà, quac, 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 totes les sirenes, el tren de Solla, el pito aquell que tenia, els barcos quan anaven a saupar, que feien primer una pitada, perquè podies pujar a bordo a despedir la gent. Més d'un distret se'n va anar per segona. Llavors feien dos, que vull dir, bé, falten 5 minuts. I en fer aquestes pitades, baixaven la sola o la planxa i partien. Tot això ja no és. Els pocs cotxes que circulaven tocaven les bocines i quan són... I res. En canvi, hi ha una contaminació acústica fenomenal de motors i de tot això. Això s'enyora molt. I llavors, una altra història que no se pot descriure sense la voz. Quina voreta, fan els cimbades aquí. Anaves a Cava Seu, que era molt amic d'en Andreu. Bé, això no respirava quan arribava. I estava a les parques de l'or. Diu, no ets el primer que ho diu. Anaves a la Calatrava, no t'hi podies acostar, de la pudor que feia aquelles pells que domaven. I ara només quedaven dues bandes que hi havia història del bosc, que era Can Andreu, Cava Seu, que ja no és. Ara només queda l'espècie del carrer del sindicat, que quan ve de l'època de matances i tenen les portes obertes sense olor de permacoent, quan passes per allà, també has aprescut. Les fonts avui no fan olor, perquè a més no fan fum. Com que són fons elèctrics, que és tot, pues, no sense onda, que a metges encimbades els fabriquen, els congelen i els van coguent com els ve bé. La literatura contemporània està molt lligada al fenomen urbà. És a dir, amb el sorgiment de la burguesia al segle XIX, sorgeix o agafa una força bàrbara un gènere com la novel·la. La gran novel·la europea és la gran novel·la de les ciutats i és la gran novel·la de les societats urbanes. I nosaltres sabem molt més de la burguesia per les novel·les d'en Balzac, per exemple, que per qualsevol llibre d'història sobre la burguesia europea, però molt més, i sempre en sabrem molt més. Aleshores, La ciutat esveïda de Mario Verdaguer, que no és una novel·la, sinó que és un assaig, és una memòria de la ciutat, s'ha convertit en un dels grans pilars del que ha estat Palma, del que encara conserva Palma com a ànima mig emboirada i del que hagués pogut arribar a ser, que és el que són tots els llibres sobre ciutats, el que va ser i el que hagués pogut arribar a ser. Vivim una Palma molt diferent, vivim una Palma o una societat ciutadana i també mallorquina, és a dir, que també s'extensiu a la resta de l'illa molt desestructurada, i llegint les pàgines delicioses de La ciutat esveïda ens donem compte d'aquesta cosa perduda que era una estructura social. Dames amb immensos capells plens d'ocells,
cavallers en llargues levites negres i bombet, al·lotes enfondades en riquis corsers i lluint altes botines xerolades, nins vestits de mariners extravagants, amb ratxes vermelles i blanques i grans capells, dandis, salutacions, capellades, somriures, xepa-xeps, tota aquesta societat distingida de Palma, decorativa, espectacular, evocadora dels vells figurins de París, circulava davant mi, fent voltes i voltes com una gran parada. Jo me'n record perfectament de quan feien suïcidi del bord. I anaven els senyors per mig. I passaven, i quan se soldaven, se capitaven pic. Però els suboficials, les criades, els soldats i els menestrals havien de passejar-se o estar entre les cadires de ferro i el bany de pedra. No podien mesclar-se. Igual que el xico a Mallorquí, estaven tan les cases tan separades, o això, que el xico a Mallorquí es deien criats, no ordenances, no, es criats. No podien dur barba, perquè la barba era reservada pels senyors. I no podien ser de circo a Mallorquí, ni xuetes, ni comerciants, ni menestral, perquè un senyor no se podia trobar vermell al costat, o el seu sastre, fins aquí. El bon que jo vaig conèixer és un bon molt diferent en aquest passeig isabelí on la ciutat se retrobava. No? Jo tinc tres records del bon en combinació amb en Verdaguer, diguem-ne, que sempre m'han quedat molt gravats. Un és quan ma mare me deia que durant la guerra les llums del bon estaven forrades de paper de cel·lofana blava. Aquesta imatge és una imatge de la meva infància que no se m'ha oblidat mai. I, de fet, ha contribuït a una de les meves atmosferes novel·lístiques, aquesta llum blava en el bord. Llavors també hi ha les llones del bord, que és molt interessant, perquè abans hi havia unes llones molt petxugones, i els escapularis, o el que vulguis dir, deixaven el mugueron de fora. I d'haver collades de lots, no miris, se m'ha esperat. I les dames piadoses van empipar tantes governadors i anaren d'això. I els van treure. I els van anar a parar a sort dels caputxins, que tenim fotografies. I després tinc la imatge d'un bon buit, que és el bon de la meva joventut. El bon de la meva joventut i de la meva adolescència és un bon absolutament buit, on la gent no hi feia vida social. Però que, en canvi, tenia dues coses magnífiques, que eren el quiosco Les Tortugues, que era un quiosco art déco encara, tenia certes reminiscències art déco, després se va reformar, i el quiosco de revistes, que era una porta al món, perquè amb el turisme a Mallorca teníem una cosa, o Palma, teníem una cosa magnífica, que era els quioscs on se venia premsa estrangera, tant revistes com diaris. I a lo millor no importava llegir-les d'entrada, perquè de petit no llegeixes premsa estrangera, però veure les capçaleres del Times o de Le Monde, o veure revistes com Paris Match, o Època, italiana, les portades, el quiosc, te donava la idea de que el món tenia més color de la grisura social que podies viure en aquell moment. No? Això i el limpia botes, el limpia uniformat de negre en moltes platges de llautó, que hi havia sempre assegut en el bon. No? Aquesta és la imatge del bon. Per això, quan sent la descripció d'en Verdaguer del bon,
me'n vaig més enrere, el més enrere que la seva pròpia contemporaneïtat, és a dir, de quan ell torna aquí. Ell està evocant un Born quasi prustià. Ah, i a Mallorca se circulava per l'esquerra, fins a la Primo de Rivera. I per això les postals antigues trobes que els carruatges que estan a baix de la parada i de taxis que estan en el preu de Genet de la Reina miren cap a la banda. I veus que per l'altra banda pugen per amunt i llavors ho canvien. I fan això, que segueixen per la dreta i tret del tramvia, que el tramvia ha de passar per dues bandes. Born, en la plaça de la Reina, amb el que es diu la plaça de les Tortugues, en els edificis que l'envolten, és la ciutat de voluntat burguesa, de potent voluntat burguesa. És la ciutat on estan els armadors, on estan els consignataris de bucs, on hi ha edificis, diguem-ne, primorosos en la seva decoració externa, o és a dir, on se celebra la vista del passejant, i on en Verdaguer veu les seves primeres pel·lícules. Hi havia la cèlebre pel·lícula que va circular per tot el món, la sortida dels obrers de la fàbrica, l'arribada del tren. I l'arribada del tren, la gent feia la mateixa reacció de que quan van fer les primeres pel·lícules en relleu, que hi havia un que tirava una llança i tothom ho esquivava. I del cine també allò va ser de veure la locomotora de tren que s'acostava. Hi ha un naixement del Verdaguer, escriptor, amb el descobriment del cinema. Per què aquest naixement? Perquè, a més, en Verdaguer és un escriptor molt plàstic. És un escriptor que no és un escriptor conceptual, sinó que és un escriptor que escriu amb imatges, una darrere l'altra. I aquí se veu la seva formació artística, per una banda, el que dèiem de les classes en Ankerman, però se veu, sobretot, una mentalitat plàstica. I aquesta mentalitat plàstica, a la força, està educada i està formada pel Mediterrani. Mario Verdaguer és un escriptor europeu, però és un escriptor profundament mediterrani dins aquesta vertent de la plasticitat de la seva prosa. Això és una cosa comú també a la gent que comença escrivint poemes. La poesia es mou molt amb imatges i les imatges fan metàfores i fan conceptes. Però en el seu cas no és només això. Amb això podríem trobar un poema tan bo com Auca, de Rosselló Porcel, per descriure la ciutat. Però ell descriu més coses de la ciutat. Sense Angelium. L'espectacle havia acabat. Al costat de la barraca del cinematògraf, el tramvia de mules esperava el quart d'hora per partir cap al terreno. A través dels vidres d'aquest petit vehicle groc, es veia el cobrador encenent el quinquer de petroli, que, ficat dins una espècie d'armari de vidre, deixava anar una llum groguenca i moribunda dins el cotxe, i a través d'un vidre redó vermell, obert a l'exterior, il·luminava vagament, d'una manera diabòlica, el clatell del pacient cotxer, ficat dins una llarga camisola de color indefinit. Thank you.
el meu avi va dur de passeig en els 8 anys i m'ensenyava, és que pot desmor o de tal. Me record que ell era de circo a mallorquí, anàvem a pujar en l'ascensor. Era aquell ascensor de fusta que per mi me pareixia com una catedral, com una capella. I hi havia molt pocs ascensors a Palma, hi havia dos o tres. Llavors hi havia els balls de presentació de la societat de les al·lotes de Palma. Quan anava a la biblioteca del Círculo, sovint passava per l'antiga saleta d'escacs, que solia estar bastant animada. Aquella saleta era molt simpàtica. Estava en el centre de l'edifici, de vora el saló de billar. No tenia finestres i rebia la claror a través d'una claraboia. La llum se cernia suaument. Adquiria la quietud transparent de l'aigua d'una mansa peixera. I banyats dins ella, els jugadors estaven hores senceres amb els colzes damunt dels coixinets de drap verd. Tenia una magnífica biblioteca. Ja que parlant d'en Verdaguer, parlant de la biblioteca. Aquella biblioteca, jo me recordava el tren reial de la monarquia anglesa. Era com un vagó llarg i profund, amb unes làmperes verdes, amb unes velles prestatgeries. Davall de la biblioteca estaven les mampares de mimbre, on i les taules de mimbre i les seients de mimbre, amb els tapatillos de fil, on els socis més vells del círculo o llegien, o dinaven, o dormitaven. Aquesta imatge de dormitar d'aquests socis, vestit de dril, a l'estiu, en corbata, o vestit de llista, també, en corbata, i unes sabates bonyarrudes, ja desfetes pel mateix peu, però impecables de netes, allà amb un panamà, moltes vegades, i dormint, mentre les mosques volaven sota els pòrtics del carrer Palau Real. Té una cosa molt de entre la regenta i 900. Per en Verdaguer, el círculo mallorquí també forma part d'un món acabat. Del món que ell va conèixer abans de la guerra, del món que va fruir abans de la guerra, que el va educar abans de la guerra i que el va enlluernar, en cert modo, abans de la guerra. I que és un món que perd, que és un món que deixa d'existir. I que fins i tot jo penso que certes converses que es poguessin donar en el círculo just després de la guerra, en Verdaguer no hagués estat capaç de suportar-les. El círculo mallorquí compleix el seu centenari l'any 53, me pareix que és, i l'any 52 convoca un premi literari, i aquest premi literari ve a ser un llibre, que sigui un llibre que tingui que veure en la memòria del propi círculo, en Palma i en Verdaguer, se refugia en el temps i escriu el gran llibre de memòria, tant de círculo com de ciutat, i guanya el premi de círculo i s'edita. Davall el meu nas, una espessa pelussa s'anava convertint ràpidament en descarat bigot, mentre les galtes perdien la suavitat infantil de melicotó, convertint-se en vertaderes raspes. Jo freqüentava una barberia situada en un pis del Born. Un dia vaig pujar per tallar-me els cabells. Em vaig asseure a la cadira. I el barber, després de mirar-me amb fixesa dins el mirall, em digué: «Això no pot anar. A on va amb aquesta cara peluda? En Sabonam?» «Sí». Des d'aquell dia, vaig haver d'anar dues vegades per setmana a la barberia. Em feia il·lusió, perquè el perruquer havia duit de Barcelona una estufa desinfectant de vapors de benzol que semblava una llanterna màgica. Tenien un cilindro
amb una catxapuava i una barbera, no sé què, donava voltes en el portal. Això era la senya de que era una barberia. Llavors, els barbers tenien una estufa, jo l'he vist encara a la d'esquell, que era la banda, i per desinfectar les navages i tot això. I els senyors tenien el seu estoig en el seu joc i el guardaven per bé. I conten, no sé si es va o no, que hi havia un senyor que diguéssim en bon mallorquí molt emprenyós, que aquest barber ja no el deixonava. I sempre remugava i sempre protestava. I quan se va morir, van dir, bueno, ara estaràs tranquil. Diu, jo sí. Diu, però ell no. Diu, per què? Diu, perquè ara sabrà que jo, per el que m'emprenyava a mi, empollava les seves eines per afaitar morts. Diu, ja se n'haurà enterat. Diu, tan maniós que era i tant d'això. N'Antoni Gelabert tenia una de les sensibilitats més fines i exquisides que he conegut. Es pot dir, sense perill d'exagerar, que hauria estat un Cézanne o un Manet si l'ambient en què vivia no hagués ofegat els seus anhels. Tot el dia escatinyaven el prosaic barber i el gran artista. I aquesta lluita dins aquell cos lleig i vulgar era verdaderament tràgica. Des de sa primera joventut, tot feia presentir que la vida turmentada d'en Gelabert tindria un desenllaç trist. En Gelabert va conèixer, supos que a la barberia, els pintors d'aquella època, i anava amb ells. I, clar, els d'aquí se'l miraven, era el barber, no era el pintor, barber. Bé, tindrà bones mans per tallar que bé, s'ha de pintar. És de Barcelona. No hi feien aquestes males fetes, però és d'aquí, sí. I va, li va agafar una neura i va... I després va deixar la barberia i se'n va anar a viure d'allà i m'ha pensat si es va casar i tot. Doncs, i total, que una depressió es va penjar. Però és que li feien la vida... I se segueix fent aquí, eh? Se segueix fent. Un dels personatges que va influenciar en Verdaguer, i pel que en Verdaguer sentia un verdader i profund respecte, va ser el pintor Antoni Gelabert. Antoni Gelabert, des del meu punt de vista, és el millor pintor que ha donat Mallorca. En Verdaguer conta una anècdota molt graciosa de geni d'en Gelabert. I és que quan... Clar, això passa, no? És a dir, en Gelabert era un element, a lo millor, menys valorat aquí, i, en canvi, la gent que venia de fora valorava moltíssim en Gelabert perquè era un pintor molt reconegut. Vamos, és l'únic mallorquí en el que va pintar en Picasso, per exemple, no? I Unamuno va venir a Mallorca i va voler conèixer en Gelabert. I era horari de feina, i en Gelabert tenia la barberia oberta, i Unamuno se'n va anar a la barberia. Però no a tenir els cabells ni la barba, sinó a conèixer en Gelabert. Clar, Unamuno devia tenir un ego insuportable. I se va passar tota la visita en Gelabert xerrant d'ell mateix i del que feia i deixava de fer i lo important que era el que feia i el que no deixava de fer. I en Gelabert callava. Conta en Verdaguer com en Gelabert callava, usava les tisores, la navalla, afaitava, teava pèl, però no deia res. I un moment donat, en Unamuno, amb el seu ego satisfet, que és el que sol passar en la gent que només fa monòlegs, i dos s'aixeca i se despedeix d'en Gelabert, que està encantat d'haver-lo conegut i sentit, i que tot està molt interessant, quan l'únic que ha estat interessant per un Unamuno és el mirall que s'ha posat davant per sentir-se. No? I en Unamuno comença a baixar l'escala. I quan està cap a baix, en Gelabert se veu que s'ho repensa, s'ho pensa i s'ho repensa, i deixa les tisores, surt
a l'escala des de la barberia i li crida «Mueran los catedráticos». Durant segles i segles, l'home nasqué, va viure i morir a la claror d'un llum d'oli que jo encara he vist penjat a la vella cuina de ca meva. Anàrem a l'escola primària en llum de quinquè de petroli i estudiàrem el batxillerat amb llum de gas i metgers Auer. I al final de la carrera, començà a il·luminar-nos l'electricitat. És a dir, la primera central elèctrica, verdaderament central elèctrica, és una empresa alemana, en Sala Meyer, que construeix la central d'Ermolinar, que llavors la compra d'això els naiamans i li posen la Companyia Mallorquina d'Electricitat. I llavors li afegeixen la Palma i posaran una línia fins a Desbord. I posaren quatre, que tenim bones fotografies, quatre faroles a l'eix Desbord. I amb un farolot, que ara han fet una imitació, perquè no és una rèplica ni molt menys, en el carrer d'Antoni Maura, que és aquest amb aquest fanalot, però era més alta. I la més antiga llum que queda a Mallorca, de fanals, és la farola que hi ha a la plaça de l'hospital. Aquella amb les tulipes isabelines, que són troncocones, que és la més antiga. I la col·lecció molt mona és la que van baixant cap a la Rambla de la plaça aquesta. De vora el teatre principal hi havia un home gegantí. Jo l'estimava com un ésser viu i com a un distingit ciutadà de Palma que vivia coronat de records planant a gran altura. És per això que un dia se m'oprimia el cor en passar per allà i veure uns genyataires despietats que es disposaven a enderrocar-lo, amb gran gatzara per part d'aquest públic que sempre està dispost a fer llenya de l'arbre caigut. Me'n vaig anar ràpidament. Quan vaig tornar a passar, ja no hi era. Nosaltres hem estat pobres en jardins. Palma ha estat una ciutat pobra en jardins, no? Però, en canvi, ha tingut arbres, o té arbres, que si no la simbolitzen completament, sí que serien això que els cursis avui en dia diuen emblemàtics, no? I un d'ells, per jo, és el ficus de la Misericòrdia, que és un arbre d'una potència i d'un sentit d'acoll en els altres dins la ciutat i una ombra estupenda, no? I comparable, supòs, el seu efecte visual a aquest home gigantí del que parla en Verdaguer, que estava davant del principal o de vora el principal. Però tenim altres arbres encara, no? Tenim les palmeres de la Murada. Les palmeres de la Murada, d'on, quan jo era adolescent i veníem a passejar per aquí per caçar insectes, per la col·lecció de ciències naturals i tal, caien sargantanes. De tant en quant caia de les palmeres, com un fruit, una sargantana. I les sargantanes eren com una joia d'en Lalic, perquè les sargantanes eren tan verdes com la palmera. Eren precioses. Escapaven corrensos. I després hi ha un altre, que és l'ombú que hi ha a la plaça de la Reina. L'ombú, de petit, a mi me produïa una curiosa fascinació la seva pell, la seva cortesa. La pell del peu era com un gran pebot d'elefant, i del color dels elefants, a més, i a més estava molt a prop del Teatre Líric, que és on vaig veure Atari, per exemple, m'apareix, i un parell de pel·lícules, les primeres pel·lícules que vaig veure les vaig veure al Teatre Líric, i aquell arbre m'ha cridat molt, molt, molt l'atenció sempre.
Quan jo era jove, no venien turistes a Mallorca. Encara no estava organitzada la visita en rècula d'estrangers. Venien solament viatjants i artistes. Ens oràvem en la seva visita i ells honoraven Mallorca en el seu art i en lliurs records. Un viatger cèlebre que vaig conèixer considerava que Palma era la ciutat d'Espanya que conservava més pura la seva fesomia. Les impressions d'un altre estranger de categoria, just després de la seva arribada a Mallorca, eren sorprenents. En pujar coberta del vapor, havia quedat meravellat en l'espectacle. Es va pensar a la Oceania. Segons ell, a la badia de Palma hi havia la mateixa claror que va contemplar quan en un dels seus llargs viatges arribà un matí de sol a l'illa de Robinson Crusoe. I un passeig també curiós era el de la Riba. A la Riba anaven a guanyar la passeta, que era anar a peu i tocar en ses mans les barreres del faro. I això era guanyar la passeta. I, per ho vist, hi havia dos senyors de Palma, un pareix que era el fill de Manuel de los Herreros, que anava cada dia de matí allà. I amb un altre senyor se trobaven a la Riba, però ja duen càlcul, se veien de lluny, per saludar-se, però a el mateix punt. Sonaven i tornaven a seguir. I anar a despedir el barco, perquè el barco sortia més prest. Era el passeig típic. Ara la mà no la poden veure, hauran d'anar a un hotel. Amb aquí. Ara passeges per ser marítim i només veus paus de barcos. Ja està tot vedat. El moll està tancat. Has dit la Riba Nova, que diguéssim, en el moll de Ponent, ja no hi deixen anar. Home, ha de pujar a Sant Carles, anant al Museu de Sant Carles, en el castell, i veu la mà. Però mos han tret, o de Bellva, de s'esplanada, però perspectives d'aquestes, que n'hi ha. Fa una sèrie d'anys, passejant per la Murada, crec que sortíem del Museu Diocesà. El Museu Diocesà és un lloc, o era un lloc, abans de la Reforma, on jo sempre duia a tots els escriptors o artistes que venien a Mallorca. I record que un dia, sortint amb en Joan Perucho, en Joan Perucho se va quedar mirant la mà i em va dir: Palma és la ciutat més vella del Mediterrani i he viatjat per quasi totes. Jo no sé si Palma és la ciutat més vella del Mediterrani, ni ho sabré mai, perquè l'objectivitat se perd, no? El que sí sé és que el perfil de ciutat quan arribes en barco és absolutament inconfusible i absolutament enlluernador. Però enlluernador sense fer grans espans. És un enlluernament civilitzat, un enlluernament amable, un enlluernament dolç. I un dels personatges que treu en Verdaguer, que és en Leclerc, parla que és la ciutat espanyola que més bé conserva, me pareix que diu, el seu perfil o la seva essència, o no sé. Jo diria que és una ciutat que la seva façana conserva molt bé el que és l'esperit de la Mediterrània. Aquest esperit d'intercanvi comercial i intercanvi cultural de rebot, no perquè sigui el més important és cultural ni molt manco, l'important és comercial, però el Mediterrani de rebot arriba a l'altre. No? Llavors és que conserva la riquesa, demostra la riquesa que va aconseguir a l'època de més esplendor, amb un símbol essencial, que és la Seu. És a dir, la Seu és un vaixell de pedra que es reflecta a la mà d'on venen els vaixells reals. No? És impossible oblidar la visió de ciutat i la visió de la Seu quan un arriba per primera vegada. I quan un arriba a la vegada que fa mil,
el que cerca sempre és el que va sentir la primera vegada que arribava. És el mirall on hem après a veure hermós. Jo vaig al concepte de dissoltre. Com que diré que una pintura que hi posa més aigua se va desveint. Què és això? Jo crec que és en aquest sentit, de que la ciutat s'ha anat diluint. La ciutat de Palma té una tradició literària. I aquesta tradició literària és una cadena. I tot el que ve després té que veure amb el que havia hagut antes. A mi m'agraden molt particularment, i m'han agradat sempre, probablement abans d'haver llegit La ciutat esveïda, els llibres sobre ciutats. Són llibres que me fan disfrutar molt més que una bona novel·la, un bon llibre sobre una ciutat, encara que no hagi estat mai en aquella ciutat. Me fa disfrutar molt. I quan vaig escriure en La ciutat submergida, sabia que estava incorporant una part o un llibre meu en aquesta gran tradició, per una banda, de llibres sobre ciutats, i per l'altra banda, a la tradició literària, de la memòria literària de Palma. No? I en aquest sentit, en La ciutat submergida també és filla o neta de La ciutat esvanecida de Mario Verdaguer. Els carrers de Palma són molt guapos. A més, ara han anat traient la llapada asfàltica, que deia jo, que quan se'ls va ocórrer damunt s'empredegat posar una capa d'asfalt. Quan els carrers encara estaven empredegats hi havia pocs cotxes. I un dia que plouia, o havia plogut, veure la brillantor de l'empredegat i s'escat. Ara no pots fer una fotografia de vespre d'un carrer, tot, ni de dia, tots són cotxes. Palma té una cosa molt europea, és a dir, té una cosa africana, però té una cosa molt europea. La cosa molt europea és que la història se respira. És a dir, tu respires gòtic, respires edat mitjana, tu respires renaixement, tu respires racons que t'estan parlant del nord d'Àfrica, també. Que t'estan parlant que un moment donat va haver aquí una cultura musulmana potent. Tu respires amb manco intensitat, però respires un de nou. Respires un de vuit a cert patis. El pati dels casals mallorquins o dels casals de ciutat com a símbol de l'evolució artística i temporal, no? És a dir, de l'origen, que és un pati gòtic, com se va transformant en un altre tipus de pati a partir de que passa el temps i el doble s'entren o deixen d'entrar en aquella família. No? Tot això ha configurat Palma tal com la pensam i tal com la vàrem poder viure. A partir d'ara, ja ho veurem. Els voltistes que no tingui res que recordar. Això ho hem de pensar. Jo sempre dic que la medicina millor és no tenir temps per estar malalt. Tenir tractament des que sigui. I la mort més tràgica, més trista, més estúpida és l'avorriment. Si te saltes aquestes dues coses, viu bé. Viu bé. Hi ha una ciutat per cada individu i per cada època. I per això hi ha una ciutat alegre, una ciutat tràgica, una ciutat laboriosa, una ciutat filosòfica, una
lejana ciutat penal. Hi ha també la ciutat futura, noble aspiració de dies millors. Cap a ella van els avions, els trens, els grans vaixells de l'avenir. I hi va la nostra imaginació, que s'embriaga amb els vells somnis.